Diumenge vam guanyar. Aquest dimarts hem de continuar guanyant. Diumenge vam mostrar un gran coratge, una solidaritat admirable, una entesa exemplar. Vam pegar-nos i vam aguantar. Feien por i vam aguantar. Van intentar impedir el referèndum per la força i vam votar, per la valentia de la gent i per la fermesa de les institucions que ens representen. Tots junts vam fer que l'impossible fos possible. Enviem en primer lloc una abraçada fraternal als centenars de milers de catalans, els nostres amics o companys de feina o germans que pensen el contrari que nosaltres i van sortir al carrer per anar als col·legis electorals a votar no. Som un sol poble! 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 Milions de gràcies a la gent de les meses, als qui vau dormir als col·legis electorals, als qui éreu a les 5 al carrer, als qui vau portar-nos les urnes, als primers que van dir que votessin abans els avis, als apoderats, als qui vau salvar les paperetes de vot i als qui vau protegir tossudament els 700.000 vots segrestats, als qui us vau quedar fins al final del recompte, gràcies a tota la societat civil organitzada. Avui aturem el París. Tinguem present l'estratègia que segueixen. Vam pegar-nos molt perquè ens hi tornéssim. Vam pegar gent gran perquè ens hi tornessin. Continuem provocant-nos perquè ens hi tornem. No tenen arguments, només parlen d'una Constitució que ningú sap ja quins drets ni llibertats garanteix. No ens hi tornarem, només busquen excuses, aguantarem. No els donarem la imatge que volen i aquest dimarts també guanyarem, perquè al final cal recordar que ni les Constitucions ni la policia derrotaran els que lluiten amb la justícia al seu costat. I això ho diem nosaltres i també ho deia Nelson Mandela. Bon dia a tothom! Catalans i catalanes, sou molt bona gent! A la ràpita, lo diumenge mos van voler afonar. Però això mos ha fet aixecar més forts que mai i aguantarem fins a l'últim dia. I ara, especialment en aquells rapitencs i rapitenques, desenes de rapitencs i rapitenques, les últimes xifres que jo tenia ahir eren 84 rapitencs i rapitenques que vau patir les agressions de les forces espanyoles. Només desitjo estar a la meitat de la vostra alçada defensant els interessos del nostre poble i del nostre país. Moltíssimes gràcies! La nostra força és la serenitat. Resistir és vèncer. Avui aturem el país. Catalunya és un sol poble. Guanyarem! Visca la Ràpita, visca les Terres de l'Ebre i visca la República Catalana! Visca!